Recorreràs el riu Cànyoles, columna vertebral de cap a cap. Entraràs a l'Albaida per l'estret de les aigües i buscaràs les fonts que donen el primer alè al riu Barxeta. Caminaràs per les serres que hi fan de frontera i contrafort i t'aventuraràs per l'extensa i prodigiosa Serra Grossa. Travessaràs valls, planes, folles i barrancs, refaràs estossals, assoliràs desvanir les altes penyes i els encrespats pujols. T'enfilaràs pels cingles més abruptes i escalaràs el Tormo Gros i el pic de l'Aventador. Penetraràs dins les recòndites coves que resguardaren els més antics avantpassats i admiraràs la Cova Negra, catedral natural de la nostra prehistòria. El paisatge de la Bastida de les Alcuses és guitat de masies i cellers. Navegaràs a les entranyes d'aquesta terra inaudita, esgolant-te pels seus fondos avencs, i si t'atreveixes, travessaràs la secreta llargària del túnel del Sumidor. Hi trobaràs pebrassos i esclatassans, pebrella i pericó. Et perfumaràs les mans amb timó i sajolida, assenyalaràs les altes palmeres, els humils margallons, i diràs lledoner, xop, gatell, mata, murta i garrofer, carrasca i coscolla, caquier i taronger, ametler i vinya, i faràs agraït homenatge d'edat a les oliveres centenàries. Et sorprendran l'aire d'elegant vol del soriguer, la majestuositat del brúfol, el rosec de sacres i escurçons, la fugissera presència de bosteles, genetes i eriçons. Pot ser una família de porcs javanils, una esquiva rabosa, i qui sap si un inesperat té això. Tot això hi faràs, tot això hi veuràs i moltes més coses, perquè la costera t'espera i tu vindràs perquè estimes amb passió la vida que t'envolta.